Per això, un vespre molt especial, amb molta emoció. Moltes gràcies a totes que esteu aquí, cares conegudes, cares que recordo fa molts anys i sobretot moltes cases de la família que m'enorgulleix completament que estiguin aquí. Seguirem aquest concert amb una altra cançó que també té molt que veure doncs, amb el que és Menorca, no? Amb un saigo, amb els pescadors. Bé, i és una manera, i espero que vos agradi. La mà. Fa molt de temps que això estic esperant la teva tornada a casa que m'ara endins la teva dura. És ben de l'hora la mà alta. Fa molt de temps que un gran temporal t'ha separat que nostra i jo demà deixaré per tu un manat de roses blanques. La mà te dona els seus grans fruits, a vegades amb molt de dolor, i sempre corren els grans perills, els millors de tots els pescadors. La mà t'estira i t'engoleix en el primer. Fa molt de temps que jo estic esperant la teva tornada a casa que m'endins la teva dolça que és ben l'hora de mà alta. Fa molt de temps que un gran temporal t'ha separat.
Seguimos.